Potser de les anècdotes que han passat a Bio, que n'han passat moltes, no? Una que sempre m'ha agradat i que correspon a moltes persones és gent que per motius diferents havia marxat de l'entorn de l'hospital, en un moment determinat han volgut tornar a l'hospital perquè han vist l'activitat de recerca que fèiem, han vist el bé que fèiem per la societat, no? I han volgut enganxar-se una altra vegada en aquest projecte. I això, evidentment, és a tots els àmbits, professionals de tot tipus, però veure que realment la gent creu en Bio, pensa que el Bio és una institució transformadora d'una malaltia tan greu com el càncer, doncs al final del dia ens fa sentir molt feliços.